Hola, què tal? Molt bon diumenge. Avui estem tenint vents de ponent i puntualment s'està rescalfant una mica les temperatures màximes cap als municipis que envolten la Serra Transversal, allà màximes per sobre dels 30 a 32 graus. De cara a les pròximes hores i demà desapareix aquest vent de ponent i, per tant, tornen a posar-se a lloc i s'homogenitzen les temperatures aquest dilluns. A més, arriba un front. No és gaire actiu, però sí que ens portarà un increment de la nuvolositat respecte avui. Per tant, esperem un dilluns variable a tots els municipis garrotxins, estones mitja nuvolat, estones es pot tapar més, especialment a la tarda, quan pot caure algun ruixat o alguna tempesta més probable cap al nord-oest de la comarca. No creiem que siguin tempestes ni extenses ni extremadament fortes. Temperatures que, insistim, es posen a ratlla allà on han pujat avui, demà perdren els graus que avui han recuperat a causa d'aquest vent rescalfat de ponent. Demà les màximes entre els 27 i els 30-31 graus a la Baixa Garrotxa, especialment a les zones més baixes o també cap a la Vall de Mieres. Temperatures mínimes entre els 14 i els 16 graus. A la resta de comarques de Girona, dilluns variable, intervals de núvols a tot arreu, estones deixen el cel mig ennuvolat, estones clarianes i estones, especialment a la tarda, més carregat i sobretot a l'interior, cap al Ripollès i cap a la comarca d'Osona, poden espetegar alguns xàfecs o algunes tamborinades de tarda que són de curta durada però descarreguen aigua en poca estona. Temperatures sense canvis, les màximes una mica més baixes avui on avui han pujat a causa d'aquests vents de ponent. En l'avanç de pronòstic els expliquem que la setmana ve força tranquil·la i amb calor que tendeix a incrementar-se una mica cap a mitjans finals de setmana, sense parlar d'excepcionalitats o d'extrems, ni molt menys. Dimarts encara parlarem de força núvols baixos, força boires altes, ambient mig-mig, ambient una mica rúfol, una mica tèrbol, temperatures a ratlla. Dimecres i dijous, més calor, i aquesta calor dijous podria espetegar alguna tempesta cap a la Vall de Bianya. Ho anirem seguint aquí al Temps d'Olot Televisió. Només ens queda desitjar-los que passin una molt bona setmana i tornem demà puntuals amb tota la informació per la setmana i amb totes les vostres fotografies. Que vagi molt bé.